per haver vingut, amics, coneguts, gent del sector i del món, que ens preocupa i que ens trempa treballar per la transició energètica. Molt benvinguts tots. Gràcies al Col·legi d'Enginyers Industrials de Barcelona per acollir-nos. Ens hem sentit també acompanyats en aquest sentit. Moltes gràcies, nosaltres que som de comarques, que venim de tot arreu i acabem a Cap i Casal de Barcelona, com ha de ser també. En tot cas, benvinguts a la presentació del projecte de transició energètica.cat. Ens fa molta il·lusió, portem ja molt de temps treballant amb aquest projecte i sense més, donaré la paraula a Josep Vidal, director, ara he perdut la xuleta, director d'Economia Social de la Generalitat de Catalunya. Economia Social, tercer sector, cooperatives i autoempresa. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. També m'acompanya l'Assumpta Ferran, que per molts coneguda del sector de transició, membre del patronat de Fundacions Renovables, que està aquí i ens acompanya. Ha de venir algú més, no sé, serà la sorpresa, i després... la sorpresa si veu no bé, també, però en tot cas... Comencem, si cas, amb en Josep, que ens comencem amb aquesta presentació. Molt bé. Jo seré breu perquè jo sóc el postís, diguéssim, i en tot cas l'interessant ve després. En tot cas, primer de tot, agrair a Som Energia i Som Mobilitat que ens hagi convidat a la presentació del projecte de transició energètica. Aquest projecte encaixa, òbviament, encaixa moltíssim amb el que pretenem des de la Direcció General d'Economia Social. Esperem que aviat li puguem dir també solidària, perquè nosaltres hi creiem, no? Òbviament, si som la Direcció General d'Economia Social, és obvi que ens toca i volem promocionar el que és l'economia social, no? I per què la promocionem? Doncs, òbviament, o principalment com a eix de transformació del model econòmic del nostre país. Aquest és l'objectiu, tot i ser una direcció general, diguéssim, l'objectiu que tenim nosaltres és donar espais de transformació econòmica, donar exemples diferents, centrats, òbviament, a l'economia social i solidària, que, com tots coneixeu, té uns valors ja coneguts, centrat en les persones, i per tant no se centra en el capital, no se centra en els diners, sinó que se centra en atendre, fer viure millor les persones del nostre país, democràtica, una economia en què tots hi puguem participar, en què tots puguem opinar i puguem decidir com la volem, com la volem viure i com la volem treballar, i lligat a això amb objectiu social, a part d'altres, dels 7 principis cooperatius, ara no els detallaré tots, però amb objectiu social i, per tant, de que el nostre entorn, objectiu social entès en l'àmbit global, en fer sostenible el nostre entorn, centrat en les persones, però també en el paisatge, en l'entorn natural, en els comuns patrimonials que puguem tenir, en l'aigua, en tot plegat, no? I també amb una necessitat que té l'economia social i solidària, que és un valor que comparteix i que quan parlem d'economia social sovint centrem en la democràcia, centrem en la limitació del lucre o en l'objectiu social, però hi ha un element clau per nosaltres i que en aquests propers temps volem treballar cada cop més, que és la intercooperació. Si no estem centrats, si l'economia social i solidària, l'economia cooperativa no està centrada en el capital, és cert que està centrada en les persones, però la manera de créixer, la manera de fer-nos més diversos, de ser capaços de donar resposta a les problemàtiques socials i d'habitatge i de les que siguin al nostre país, si només també ho centrem des del capital i no i som capaços només de créixer des del capital, acabem alineant-nos amb l'economia de capital, òbviament, no? I per tant hem de trobar alternatives i les alternatives sempre passen per la intercooperació. I aquest és un exemple, llavors en parlaré, de per què també transició energètica creiem que és un element exemple del que nosaltres volem fer, no? A l'economia social, però és obvi que també hem afegit en els últims temps a l'economia social i solidària altres valors, la sostenibilitat, el respecte a l'entorn, el feminisme, la innovació. Aquests valors que probablement són transversals a altres economies, però que si l'economia social i solidària no hi intervé, no se'ls fa seus, no els incorpora, quedarà coixa.
Quedarà coixa perquè no donarà resposta a el que volem des del país. I, per tant, el projecte que ens presentareu avui, el projecte de transició energètica, respon a aquests valors, crec, després ens ho explicaran més bé, però pel que coneixem nosaltres, respon a aquests valors, però sí que ens assenyalaria també dos que per nosaltres són importants, que he dit abans, la transformació del model energètic, renovable, horitzontal, que ens ha de portar cap a una economia amb la que tingui finalitat social, el que us deia, i sobretot cap a la sobirania, la sobirania energètica. Òbviament l'economia social i solidària parla de sobiranies, ha de parlar de sobiranies, però no entesa, diguéssim, només des de la perspectiva política, sinó des d'una perspectiva d'empoderament de la gent, de la col·lectivitat, de la comunitat, per gestionar els béns comuns, naturals i de tot tipus. I el segon, que m'agradaria assenyalar, que ja l'he dit abans, però crec que és importantíssim, és la intercooperació, però especialment el repte de la intercooperació entre cooperatives de consum. A Catalunya el cooperativisme està molt vinculat al cooperativisme de treball, havien existit i existeixen grans cooperatives de consum, però el creixement que tenim ha estat vinculat a cooperatives de treball. Per nosaltres, tot i que és imprescindible, importantíssim el cooperativisme de treball, el creixement del cooperativisme de consum a través de la intercooperació és el que realment ens ajudarà a transformar. Quan els consumidors, perquè la força avui de l'economia és el consum, malauradament no és el treball, és el consum, quan els consumidors fem valdre els drets, requerim que hi hagi uns valors en aquest consum perquè puguin prevaldre drets laborals, socials, de tot tipus, ecològics, serà quan ens en sortirem. I el fet de que aquest projecte sigui entre dues cooperatives de consum i, a més, de creixement innovadores, ens fa especialment il·lusió. En tot cas, estem molt contents d'haver-hi participat una miqueta. Esperem poder-li donar continuïtat i ens teniu pel que necessiteu. Moltes gràcies i que aprenem molt, diguéssim. Moltes gràcies, Josep. Us presento, ja us he presentat l'assumpte, ens explicarà una mica el marc de transició, no? d'on neix el projecte conceptualment. Ara és allò que no he pujat sense les ulleres i sóc incapaç de veure qui posa la pantalla. És un peix. A veure. Aquesta pantalla la veig millor que aquesta d'aquí. És a l'USB, deu ser la E, no? Bueno, haurem d'anar a l'escola. Escola, sí, és aquest. De totes maneres, el lloc que us explicaré, veient qui sou els que esteu aquí, en sabeu moltíssim. Certament jo crec que ens sabies d'explicar moltes més coses tu, perquè probablement ens és més desconegut, no? Més desconegut i sobretot molt important, perquè abans ho comentàvem, no? És que és possiblement una de les coses que ens pot fer activar com a societat, no? I tenim un gran desconeixement. Tampoc no possiblement en aquest públic, perquè entre Som Energia i Som Mobilitat també hi aixeu molt, no? Però és, diguem-ne, són dos mons que és evident que s'han de trobar i que, insisteixo, que amb el d'energia la gent que hi ha aquí en sap moltíssim, però vaig intentar veure si hi ha alguna cosa nova i si no, bueno, doncs amb els que veig en sabeu, no? Jo crec que dels darrers cops que vaig parlar en algun acte de Som Energia, pràcticament res del que hi ha aquí havia succeït i això em sembla que va ser a finals d'estiu. I res del que hi ha en aquesta transparència encara havia, bueno, sí, havia passat allò de l'1,5 graus, no? Aquest informe, no, tampoc, és de l'octubre del 2018, o sigui que tampoc, res. És a dir, que en molt poc temps hi ha hagut molt de moviment social, podríem dir-ho així, no? Des de, possiblement, el que ho desencadena és l'informe del grup d'experts en canvi climàtic, que ja avanço, que són molt experts, però són bastant moderats, però tot i així es llancen i donen
uns resultats de que anem malament i que tenim un període molt curt de temps, de 12 anys, per reduir les emissions des d'allà, perquè si no ens n'anem a escalfaments superiors a l'1,5, i això per nosaltres, no pas per la Terra, per l'espècie humana, és catastròfic. Per tant, ens donen un període de temps molt curt perquè ens moguem. En el moment en què succeeix això, per l'altra banda, tenim el moviment de gent jove, de nanos, que diuen prou, sabem que la tecnologia la teniu, potser encara ens falta alguna cosa, però és evident que podeu començar, i si no ho feu és perquè no voleu, no? En paral·lel, l'Agència Internacional de les Energies Renovables fa un informe, que és a New World, que s'hi fa una fata més de les mateixes dates, aquest deu ser del novembre, aproximadament, del 2018, que potser el que té d'atractiu és perquè parla de la geoestratègia i la geopolítica mundial en un món renovable, no? Què passarà? Hi ha més de 15 països al món que el seu PIB depèn pràcticament amb un 40% del petroli. Per tant, si algú es pensa que això són pim-pam, no serà així tan senzill, no? Del petroli, insisteixo, ni el carbó ni el gas, del petroli. Per tant, aquesta és una de les dades. Per tant, senzill no serà. I per aquí al mig hi haurà conflictes bèl·lics segurs, no? Després tenim les manifestacions de París, que en el fons tenen a veure amb la intenció de posar un impost al gasoil per poder finançar la transició energètica i perquè porta massa anys no pagant les seves externalitats, no? Llavors, això, diguem-ne, és la cirereta que desencadena tot el moviment dels xalecos grocs, no? Darrere, evidentment, hi ha totes unes polítiques nefastes, però que aquesta és el que acaba de culminar-ho, no? Per tant, aquí hi ha molts estats que quan senten a parlar uf, un impost al dièsel, començant per l'estat espanyol, que en l'últim informe tret ahir, de pacte amb Podemos, aquest impost ha desaparegut. Veu que hi havia de ser, no? L'impost d'incrementar progressivament el dièsel fins que com a mínim igualés a la gasolina, ja ha caigut, no? O sigui, aquestes pors hi són. I l'última imatge és de fa 10 dies aproximadament, no? Que és l'acord absolutament de mínims del G20 en matèria climàtica, no? Per tant, tenim des de declaracions d'emergència climàtica, però després el que acabem aprovant són acords absolutament de mínims. I tot aquest entorn és en l'entorn en què es mou la transició energètica. Per tant, res obvi ni res senzill. I insisteixo, això ha passat en menys de 9 mesos, tot això. Aleshores, el primer que crec que hem de fer és per veure què passarà, què anirà passant d'aquí a 10 anys, és posar les llums llargues i tancar retrovisors. Jo això sempre ho dic així perquè, de fet, quan intentem definir les polítiques que farem, el que fem és mirar el que acabem de fer i més o menys fem el mateix una mica modificat. Doncs això no funcionarà aquest cop. Aquest cop, darrere tenim una corba i, per tant, no serveix de res mirar enrere. Per tant, el que necessitem tenir és llums llargues. Llavors, el que intentaré fer és una presentació que veiem per on crec que han d'anar aquestes llums llargues. Però, evidentment, començaré amb el retrovisor. Perquè, al final, és probablement com es definiran les polítiques, a través del retrovisor. Per tant, comencem pel retrovisor. Què ha passat entre el 2010 i el 2020? Entre d'altres, heu nascut Som Energia i Som Mobilitat, entre d'altres, no? Però han passat altres coses, no? Mireu, per una banda tenim l'acord de París. Acords menys ambiciosos del que haurien de ser-ho, però hi és. 195 estats signen que es comprometen a treballar-hi. Per l'altra, de cop i volta obrim els ulls que tenim un problema amb l'aire que respirem i a més ens n'adonem que ens estan enganyant i que absolutament sembla que tothom ho sabia, menys els consumidors, no? Per tant, obrim els ulls. També passa el 2015, això. I mentre això passa el 2015, entre el 2014 i fa 20 dies, a Europa s'estaven negociant les noves directives que haurien de ser aquelles que marcaran la transició energètica entre el 20 i el 30 i que són les més estratègiques de totes, perquè és on hi ha la gran transformació. Mentre s'estaven discutint, amb un model absolutament suau i tranquil, passen coses d'aquestes pel mig, no? Per tant, cada cop, en lloc d'anar a menys, van a més. És a dir, les propostes que fa el Parlament que fa la Comissió Europea, que sempre són molt més agosarades que les que fan els estats, acaben sent més grosses les dels estats que les de la Comissió Europea. Per tant, ja es veu, encès, t'he avançat, que hi ha molts canvis, no? Però mentre hi havia aquests moviments, insisteixo, i la Comissió va movent documents de per on aniran les noves normatives dins dels estats membres, el que ens trobàvem a l'estat espanyol exactament en el mateix període temporal
Era una sèrie de prohibicions, limitacions, normatives retroactives, és el que ens hem trobat en aquest període de temps, exactament en el mateix. On hem vist que, per exemple, mentre en alguns estats es començava ja a parlar molt de la necessitat de tirar endavant comunitats energètiques, per exemple, en el cas d'Alemanya, més de la meitat de les energies renovables són propietat dels ciutadans, aquí el primer que trobàvem és que se'ns prohibia, literalment, en un article, en un real decret, poder compartir l'energia. Malament muntar comunitats si no es pot compartir, no? La primera era prohibició. I la segona, insisteixo, amb efectes retroactius i després un munt de plets que s'estan guanyant la majoria, per tant, que ens tocarà pagar aquí els consumidors. No? Això és el que passava aquí en aquest mateix període de temps. Quan anem a mirar balanços, enguany, casualment han sortit bastants balanços alhora, per tant, en tenim molts del que ha passat durant el 2018, ens n'adonem que per molt que parlem d'aquestes coses i per molta emergència climàtica i per molt el que vulgueu, tot va a pitjor. Amb dades del 2018 de l'Estat espanyol i de Catalunya, no de l'altra punta del món. En matèria de qualitat de l'aire, per exemple, veiem que els balanços d'enguany del 2018 són una mica millors, però coincideixen amb l'hivern més plujós pràcticament entre el segle aquest i el segle passat, per tant, de nou hem depengut de la pluja. El mateix ens passa amb la generació elèctrica, disminueix molt la producció amb carbó, però també té a veure amb el vent i la pluja, per tant, continuem depenent d'allò que nosaltres no controlem, no? El que ens passa, per exemple, amb les emissions de CO2, que els seus balanços també han sortit fa molt poc, insisteixo, en el cas de la producció elèctrica han baixat gràcies a l'energia eòlica i a la hidràulica, en canvi el transport ha continuat pujant absolutament desbocadament, en aquests moments ja supera de ple a la generació elèctrica i continua pujant, i la nostra dependència energètica també ha continuat pujant perquè hem comprat... Els consums de gasolina han incrementat pràcticament un 5% i els del gasoil pràcticament un 2%. Per tant, a tot anem a més, no? Per tant, molta emergència climàtica, però no sembla que... I debats damunt la taula n'hi ha molts. Si abans us parlava de que la comissió estava debatent les directives d'energia, també està debatent les directives de transport. I aquí us he posat coses que han passat també en un any, no? Des de que el comissari, quan feia la seva proposta de mobilitat neta, parlava d'una revolució industrial perquè faria que els cotxes havien de reduir les seves emissions de CO2 un 30%, al Parlament dir-li on vas amb un 30%. Tenim tecnologies per anar molt més enllà, a un 40%. Els fabricants de vehicles amenaçant, de cap de les maneres, això vol dir que ens quedarem sense molts llocs de feina. I al final, 25 de juny del 2019, aquesta notícia per tant és d'allà, resulta que el parc de vehicles nou, no el vell, el nou, el que s'ha adquirit durant el 2018, emeten un 2% més que els que es van adquirir durant el 2017. Aquesta és la realitat, és a dir... Per tant, massa bé no acabem d'anar. Però mentre passa tot això, en aquests 10 anys va passant tot això, també veiem que hi ha gent que es mou amb totes les complicacions agudes i per haver. I aquí alguns de vosaltres heu treballat en alguns d'aquests projectes o esteu treballant en projectes més petits... I això és, vamos, tremendo, no?, aconseguir tirar endavant algun d'aquests projectes, però bueno, tenim aquí un que és de Som Energia de Ple, fet a Andalusia, no? Aquest em sembla que és de no arribar a 2 megawatts, posat en servei fa relativament poc, on és la gent qui ha finançat aquest parc a través de la generació quilowatt-hora. Després hi ha el de Viure de l'Aire del Cel, que també em sembla que molts dels que som aquí també som propietaris d'aquest aerogenerador. I després de Som Mobilitat, més nou, no?, el mateix, amb l'energia, doncs ara també amb el transport, no? Intentem moure'ns de forma compartida i amb vehicles més nets. Bueno, tot això es mou, tot i aquest marc normatiu complicat, gens agradable, la gent no sap massa bé de què va, i jo ara he parlat de marc normatiu energètic, però el Llorenç ara em comentava que intenta fer una instal·lació fotovoltaica i el que li arriba a costar amb un terrat, no? Aquest és urbanístic. Vull dir que aquests són nostres, eh? Vull dir que n'hi ha de tota mena, d'aquestes barreres. Per tant, això és on ens movem ara. I cap a on ens mourem? Això és molt negatiu, però venen coses molt positives. Però per veure aquestes coses positives que venen, continuo amb el retrovisor posat per veure com funciona, diguem-ne, el vector energètic que liderarà la transició energètica, que jo crec que tots els que esteu aquí sentats no teniu cap dubte que és l'electricitat. Com funciona això, no? Fins avui. Com funciona? Doncs d'una manera que jo crec que és molt desconeguda per la gran majoria i veig aquí un professor que l'altre dia vaig compartir amb ell una sessió
Diuen, això ningú ens ho havia explicat mai. Dic, doncs això és molt més senzill que les lleis de Kirchhoff, la relativitat i la quàntica, però infinitament més senzill. No sé per què no ens ho han explicat mai, no? Amb els que hem fet tecnologia i ciències. Com funciona l'electricitat? Doncs mireu, és una matèria primera curiosa perquè pràcticament no té emmagatzematge. I per tant l'oferta i la demanda sempre s'han d'anar equilibrant. I per això els rebuts elèctrics són tan complicats, perquè l'oferta i la demanda sempre s'han d'anar equilibrant contínuament. Fins avui qui ha fet la feina d'equilibrar és l'oferta. Per tant, allò que dèiem de què fem els consumidors, pagar. Prou, i no entendre els rebuts. Bàsicament fem això. I amb el temps això s'ha anat complicant. I per què se'ns ha anat complicant? Doncs perquè hem anat afegint la política de directives europees que es van aprovar l'any 2009. Tant ara estem dient que ara s'acaben d'aprovar les noves, eh? El 2019 s'acaba d'aprovar l'última, fa 15 dies. Doncs quan es van aprovar les del 2009, allà hi havia uns objectius d'energies renovables del 20% amb tota l'energia que consumim, que resulta que només l'electricitat ha fet els deures. El transport doncs, no arriba ni al 5% amb renovables, i per tant l'electricitat, com que ha hagut de fer els deures de tot el sector energètic i de tot el sector no energètic, pràcticament el 40% de l'electricitat que consumim és renovable. Què ha passat? Que això que és una política, si voleu, per mi és una política ambiental, és una política de compromisos de país, hem de decidir com es paga. Algú va decidir per nosaltres que es pagaven el rebut elèctric. Per tant, aquí n'hi ha uns quants que no paguen mai. De nou, aquests del sector petroli que mai estan entre els que paguen, no? Bueno, a mesura que anaven posant renovables, que li passa al vent i al sol, tenen una intermitència, i com que tenen una intermitència, quan no hi ha sol ni hi ha vent, algú té que produir electricitat que no és ni el sol ni el vent. Bé, sol fins ara mai, perquè no teníem pràcticament res de generació solar. Aquests que entren a cobrir aquesta mancança de vent són els que acaben generant uns costos en el sistema raros i que els acabem pagant entre tots. No? Aquests costos raros, que sovint són auditats com ajuts d'estat, doncs són, per exemple, els costos de capacitat, no? Els costos de capacitat que els cobren els cicles combinats, que aquest darrer any han costat 600 milions d'euros. Cicles combinats i a vegades també centrals tèrmiques de carbó. 600 milions d'euros per equilibrar balança. Els altres que també cobren per equilibrar balança són grans, grans, grans indústries amb un gran consum d'electricitat que ho facin o no ho facin, siguin o no siguin necessàries, cobren per si de cas. Tots aquests són per si de cas, eh? De fet, no cal que ho facin, però per si de cas. 700 milions d'euros l'any passat. La política aquesta que us deia de renovables, que es paguen exclusivament en el rebut elèctric, 6.000 milions d'euros el 2018. Però esclar, tot això va parar el rebut elèctric d'una manera molt incontrolada per nosaltres, difícil d'entendre, i tot això només per cobrir una intermitència d'un 20%, que és aquesta part teòrica que tenim, insisteixo, perquè solar no n'hi ha. És a dir, una intermitència d'un 20% ens ha portat aquest rebut tan complicat amb una sèrie de coses que paguem per aquí al mig que se suposen que són per equilibrar la balança. Sempre des del punt de vista de l'oferta o de les supergrans empreses consumidores. Doncs això és com ho hem fet fins ara. Però la cosa va més. Què passa amb les noves directives ja aprovades? Aquestes eren les del 2009, insisteixo, que és la que marquen el famós 20-20-20. Les que s'han aprovat ara l'última, fa 15 dies l'última, i per tant és el que marcarà l'horitzó d'aquí al 2030, parla d'un 32% de renovables. L'Estat espanyol en el Plan Integrado de Energía y Clima ha assumit un 42 en lloc d'un 32. Per què? Perquè va tan endarrerit, no amb l'electricitat, sinó amb tots els que no han fet res, i sap que amb l'electricitat és el lloc més barat i sap qui ho paga, doncs aquí hi ha posat el 42%. Clar, jo no entraré si això és negatiu o positiu, però sí que entraré en que si tenim un 42% de renovables i on bàsicament la solar i l'eòlica són les que jugaran, perquè són les més competitives amb diferència, ens n'anem a un escenari on la intermitència és d'un 60%. Si ara eren d'un 20, ja amb aquest tinglado d'un 20. Us imagineu un 60, la balança aquesta se'n va a fer punyetes. I per tant, quan definim què és la transició energètica, en realitat és aquesta balança. Qui equilibra la balança? Els de sempre? Això no hi ha qui ho pagui. Ningú i per tant no fem la transició? O els consumidors? Qui equilibrarà aquesta balança? De moment ningú s'està preocupant per qui equilibrarà la balança, aparentment, eh? De moment el que tenim damunt la taula ja és un munt de projectes de generació solar i eòlica, a veure quin més gros, es barallen per veure quin serà més gran, es barallen bàsicament els de sempre, més alguna constructora que encara no estava del tot a l'energia i ara ja hi és, no? També. Tots es barallen per posar centrals. I això pues, està aquí damunt la taula, aquest equilibri d'aquesta balança. No? I dius, bueno,
I què passa si no s'equilibra la balança? Doncs mireu, els alumnes avantatjats, que podríem dir que en matèria eòlica és Alemanya i en matèria solar és Califòrnia, ja s'han enganxat els dits. I què els hi ha passat? Doncs que hi ha hores en què els hi sobra per tot arreu energia eòlica, perquè no hi ha la demanda i no hi ha, recordeu que no hi ha on posar aquesta energia, no hi ha magatzem, per tant l'han de regalar o pagar perquè algú la consumeixi. I en el cas de Califòrnia exactament el mateix, han de pagar Arizona perquè consumeixin. Ja veieu, el model de negoci aquí també serà maco, no? I quan no hi ha ni sol ni vent, el carbó funciona a base de bé i cobrant el que vol, el que està escrit i el que no està escrit, no? Bueno, per tant, a on anem? De pe, si no canviem res, no? Si continuem amb el mateix sistema de mercat elèctric actual i sense tenir ganes de fer cap modificació ni amb les normes urbanístiques, ni les paisatgístiques, ni les de territori, sense voler fer res de tot això, a on anem abocats? Doncs anem abocats amb moltes més plantes de generació fòssils que funcionaran poc però queixaran i s'hauran de pagar, i anem abocats a un sistema amb moltes més xarxes de transport i distribució que també s'hauran de pagar en el rebut. Aquest és el model al que anem, perquè la balança s'equilibrarà des del mateix lloc que s'ha equilibrat sense. Llavors teniu aquí els que avisen de que ve el llop, algú que ve d'aquest món, diguem-ne, del retrovisor, que no vol dir que no en sàpigui, perquè tot això que acabo d'explicar-vos va d'això, no? I diu, això ho deia fa menys de 15 dies, el president de Repsol se lanza contra las renovables, se van a financiar con quiebras, el país no necesita esta energía. I al costat us poso una corba, que aquesta surt de Califòrnia justament, que és el que li diuen la corba de l'Anna, que en realitat és la corba de forma amb com consumim, és aquest que a la nit consumim poc, ens despertem i tots consumim, a migdia més o menys no consumim mig-mig, i quan arribem a casa ens desboquem tots, no? Bueno, això és la corba de com consumim. Doncs què passa si comencem a posar més sol i més sol i més sol en la nostra generació? Doncs que a les hores centrals del dia tindrem molta electricitat, que potser no estarem consumint. No sé què farem amb ella. I quan se'n vagi el sol o es posi núvol, de cop i volta desapareixeran un munt de quilowatts hora del sistema que algú els haurà de posar, insisteixo, cobrant el que li vingui bé. Què diu en Brufau? Home, jo sóc dels que he invertit en energia solar i resulta que no tindrà cap preu a partir d'un moment o tindrà uns preus baixíssims, doncs vaja negoci. I a més, després de la nit tindrem els altres i per tant no toqueu res. Per tant, diu, tot això no fa falta, no toqui res. I és aquí ara quan toca posar les llargues. Tot això és retrovisor, és a dir, jo miro què ha passat, doncs intento fer exactament amb el que ha passat el que té que venir, no? És com funcionem els humans, normalment funcionem així. Però, dius, ara és quan ve posar les llums llargues. I si per aquí al mig estan passant coses, és que se'ns estan escapant. I aquí és on jo poso que el motor de la transició energètica no són les renovables. Les renovables les dono per descomptat, perquè són les més econòmiques. És un tema econòmic. Ningú posarà plantes de carbó allà, ni nuclears. A veure qui és el guapo que construeix una nova nuclear. És que els costos estan absolutament disparats. I quan diuen que en valdrà 10, n'acaba valent 100, no? I per no parlar de que ningú les vol assegurar. Bueno, per tant, ja no és discutible aquest tema. El discutible és com les integrarem en el sistema. I llavors és on ve aquest concepte d'integració flexible de les renovables. I aquí és on hi ha les llums llargues. Què ha passat en aquests mateixos 10 anys? Que més o menys ho hem vist tot com a bolets separats, sense acabar de veure que entre ells tenen relacions. Hem vist com, per exemple, aquest emmagatzematge que no tenim, no? Doncs en menys de 10 anys, tant la capacitat que pot tenir una bateria com el seu cost s'han reduït pràcticament en un 80%, és a dir, incrementat molt l'energia que pot tenir i ha baixat moltíssim el seu preu. Això, qui ho ha fet possible han sigut els de l'altra banda, els dels smartphones, que també ens sembla que van néixer amb ells i resulta que el primer que es va posar al mercat va ser l'any 2007 i els mortals normals, els avançats dels normals, el vam començar a tenir cap al 2012 aproximadament, per tant, és això fa 4 dies. Aquests són els que han fet que baixi el preu de la bateria, perquè evidentment en necessiten molta, tots estem acostumats a veure que això s'ha acabat, no? Mentre aquests feien que el preu de la bateria baixés, algú altre se n'aprofitava, que eren els dels cotxes elèctrics. Només fa 10 anys l'únic cotxet que utilitzava la bateria dels telèfons mòbils doncs era un cotxet que venia de l'Índia, el Reva, que, bueno, pobret, no?
I 10 anys després, doncs, bueno, tenim el Model 3 que bat rècords per 35.000 euros amb bateries de 70 kWh. Aquell en tenia 12 kWh, eh? 12, 70, i hi ha qui tenen 90. Eh? Això ha passat només en 10 anys. I també el que també ha passat en 10 anys és que l'energia solar fotovoltaica també ha reduït el seu preu un 90%. Que tots aquests passen a l'hora, no? Aproximadament, és a dir, passa a l'hora de la digitalització, és a dir, aquest ha anat més avançat i per tant ja el tenim tots a la butxaca, i els altres estan produint-se a una velocitat ràpida. L'altra cosa que també ha passat és que tots els que esteu aquí ja teniu un comptador digital i telegestionat a casa vostra. Bueno, a Catalunya encara queda un 3% de consumidors que l'haurien de tenir que no el tenen. Però la resta, molt probablement tots els que esteu aquí ja teniu el comptador telegestionat. Per tant, qui és el que ha de manar amb tot això ara? Tenim totes aquestes tecnologies per aquí al mig que poden gestionar aquest sistema. I qui mana pot ser la demanda, és a dir, podem manar nosaltres. Per primer cop, la història de la humanitat, en el món de l'energia, pot manar el consumidor. Fins ara no ha manat mai. I aquí els teniu. El consumidor, és a dir, nosaltres, tenim totes aquestes tecnologies flexibles. Totes elles estan connectades a la xarxa de distribució. Totes elles són intel·ligents. Totes elles emeten dades. Dades que llegeixen els comptadors. Des de termostats intel·ligents, vehicles elèctrics, que aquest a mi és el que m'agrada més senzillament per la quantitat brutal d'energia que emmagatzema. Brutal. Energia de tota una setmana per dintre d'un cotxe. Les xarxes de distribució, i aquestes sempre les poso molt grosses perquè són crítiques. Si la xarxa de distribució no ens deixa compartir, no compartirem res. I la xarxa de distribució a Catalunya, el 98% d'aquesta xarxa té un únic propietari. Per tant, malament rai si això no ho arreglem. Emmagatzematge que també podem tenir tots més enllà dalt del cotxe, captadors solars, tot això és nostre. Sigui de propietat individual, de propietat compartida, de propietat comunitària, però tot això està al nostre abast. No està al nostre abast tenir la propietat d'una central nuclear. Sí està al nostre abast tenir la propietat de totes aquestes coses, no? I clar, quan tenim la propietat de totes aquestes coses, i a més hi ha tecnologies, no només com el blockchain, abans d'aquesta n'hi ha d'altres, com ara l'agregació, que hi ha algú pel aquí al mig que ens ajudi a fer-ho, dius, això pot canviar. Dius, i la normativa està preparada per fer això? Sí. Aquesta és la part bona de la pel·lícula. La directiva aprovada fa 15 dies. Ara un mes, el 5 de juny del 2019, la directiva del mercat interior de l'electricitat canvia la balança de lloc. Ja acabo, perquè aquesta no us la poso. Aquí la teniu escrita una mica, us recomano molt que la llegiu, perquè apareixen conceptes com la resposta a la de la demanda, i us assenyalo que el consumidor, de forma agregada o no agregada, depèn de les dimensions que tingui, ha de poder participar i vendre la seva reducció de consum o el seu increment de consum. Depèn del que ens interessi. Si estem a les 12 del migdia i hi ha molta energia solar produint-se, potser ens convé a tots carregar els cotxes en aquells moments, no? O ens convé a tots posar les rentadores en aquells moments. És tant, això forma part del mercat. Fins ara això no formava part del mercat, de forma interessant, no? Tant, això ho posa damunt de la taula de forma clara. A més, hi ha un munt d'articles referits amb aquest concepte. Però jo m'he dedicat a comparar aquesta directiva amb la que es va aprovar el 2009, l'equivalent del 2009 que ara l'elimina. No? Hi ha una sèrie de paraules com ara flexibilitat, emmagatzematge, comunitats, no existien en el 2009. Aquesta sí que existia, però la llegies i bàsicament era per aquelles grans empreses de la interrompibilitat. No? De cop i volta estan a la nostra banda. No? La definició de què és una comunitat ciutadana d'energia és molt potent, molt, molt, molt potent. Clar, dius, ostres, això ho tenim en una directiva on aquest article en qüestió s'ha d'aprovar abans del 31 de desembre del 2020. S'ha de transposar. Per tant, aquí no estan parlant de transposicions a 5 anys, estan parlant de transposicions a un any, no? Per tant, tot això ho tenim ja damunt de la taula. Un altre que aquí no us l'he posat és també tots aquests projectes que abans hem vist al Viure de l'Aire del Cel, que va estar 8 anys per tenir totes les tramitacions i permisos i tal, un aerogenerador, molt menys que el Castor, molt més que el Castor. Un dels articles és que els estats hauran d'adaptar la normativa perquè els projectes de menys dimensions, de menys escala, puguin tenir tramitacions molt més ràpides que els projectes grossos, no? Bueno,
Esperem que això es transposi. Si no es transposa, ja avanço, Catalunya té competències per fer això. Les té. Per què? Perquè estem parlant de projectes de sota de 50 megawatts. Per tant, tenim les competències. Per tant, això ho podríem fer amb la nostra normativa. Ho podríem fer ja, perquè un cop s'ha transposat, un cop la directiva està aprovada i està dintre les teves competències, tu tens una data límit per transposar. Però l'endemà podries fer-ho, si vols. Sí, tot això ho tenim aquí, per tant, som-hi a posar les llargues, perquè encara que ens soni estrany, no és estrany. El que passa és que, clar, no s'assembla a res del que hem vist. Per molts de vosaltres sí, sembla que tu ho coneixes bastant també això, no? Però per la major part dels ciutadans això és absolutament una gran novetat, no? I dius, hem de preparar-nos perquè tot això sigui el més ràpid possible. I per tant no pot ser que el Llorenç intenti posar una instal·lació fotovoltaica i no se'n surti. No pot ser. Per tant, aquí tenim una feinada per fer. Ja està. Moltes gràcies, Assumpta. Sort que has posat les llums llargues, perquè si no ja em veia a la cova. Moltes gràcies, Francesc. Gràcies. Has arribat a temps. Sí. Merci. Tot teu. Bona tarda. Primer, disculpes per haver arribat tard. Ha coincidit que em feien una entrevista a RAC1, el programa del Clapés. Em van dir de 5 a 5.30 i ha anat de 5 a 5.55. I per tant, doncs, bé, el que he trigat amb la bicicleta de baixar, sortir i arribar cap aquí. Bueno, doncs això. Magnífica la intervenció, no ho faig per fer-li la pilota, fa molts anys que ens coneixem i bueno, em podria estalviar la felicitació, però jo crec que li has posat sens dubte les llums en aquest panorama. Precisament en el programa del Clapés, en els últims 20 minuts hem parlat de canvi climàtic, hem parlat de què hi pot fer el ciutadà, etc. I jo el que he deixat anar allà amb tota l'audiència que té el programa és, mireu, no tenim temps ara de fer un decàleg de les coses, perquè ells parlaven molt del reciclatge, que aquest migdia n'he parlat al Telenotícies, etc etc. I he dit allò de aquesta tarda o demà truqueu a la vostra comercialitzadora elèctrica i demaneu energia renovable. Dic, sigui quina sigui. Dic, si us la pot donar, fantàstic, trieu el que vulgueu, jo no faré publicitat d'una o altra, jo no ho puc fer, estic evidentment doncs, en una cadena pública, ràpidament ja ho sabeu que et posen les manilles i a partir d'aquí doncs, he recomanat això, que truqueu i que demaneu energia classe A i que si no us la poden donar doncs, que canvieu de comercialitzadora. Això ho he deixat anar fa pocs minuts. No sé si això farà efecte en una part de la població catalana o no, però esperem que sí. Bé, dit això, a veure, en aquest món en què estem, informatiu, que tant ha canviat respecte a fa unes dècades, els que som una mica més grans i ens en recordem del món informatiu dels anys 70, jo me'n recordo dels anys 70 poquet, però sí que el recordo, i els anys 80 més, el món informatiu era llunyà, sempre amb el paper, amb el diari, les notícies eren absolutament lentes, i el que us deia, llunyanes, distants, i evidentment l'accés a la informació, allò que anomenem la democratització informativa, evidentment era impensable. Era impensable i la revolució ha estat brutal, per bé i per mal, però jo crec que sobretot per bé, crec, especialment. Hi ha coses negatives d'aquesta democratització, evidentment, però, sens dubte, que la velocitat ha estat espectacular i allà on som, respecte a on érem, és absolutament diferent. I estic convençut que en el món de la transició energètica, en el món d'aquesta democratització energètica que tant ens fa falta, això arribarà d'una manera cada cop més contundent. I el que necessitem, evidentment, és valentia de qui ens governa. En molts aspectes i tirar endavant moltes coses que sense aquesta valentia doncs es fa més dificultós.
de tirar endavant. Fet aquesta petita introducció, tot això és per situar el clima en una època de la humanitat en què les preocupacions eren unes altres. El clima al llarg de la història de la humanitat, a veure, aquest planeta té 4.600 milions d'anys d'història i pràcticament en tots aquests 4.600 milions d'anys la humanitat no hi hem estat. La humanitat és d'ara. D'ara mateix, d'acord? Per tant, som una espècie, això és el més trist de la tarda, a banda d'algun aspecte que ha dit l'assumpte que també m'ha fet entristir, però el més trist de la tarda és que com a espècie hem aparegut, estem evolucionant i desapareixerem. I això és impepinable. Això és impepinable perquè en aquest planeta sempre ha passat així. No posem cara estranya perquè a totes les espècies els hi ha passat el mateix. No hi ha res que sigui per sempre. Les persones, les espècies, els països, les muntanyes, el relleu i el clima. I el clima sempre ha canviat. Però clar, el senyor Watt, quan el 1700 i molt inventa la màquina de vapor, ensenya a la humanitat de bona fe, està clar, funcionar amb vapor... sí, no calia. No. amb vapor d'aigua, amb la màquina de vapor. I a partir d'aquí, doncs clar, la influència de la crema dels combustibles fòssils s'accentua. La humanitat fa 2.000 anys eren 200 milions de persones, el 1.800, 1.000 milions, el 1.950, 4.500 milions i ara ens acostem gairebé als 7.700 milions. Em penso que a Google hi ha un comptador que posa que és en temps real, evidentment és un temps real molt teòric, però bé, segur que s'acosta una miqueta a la realitat. A partir d'aquí, quan ja tenim aquesta capacitat i el clima doncs continua i ha continuat canviant com sempre al llarg de la història, les coses s'acceleren. Quan el segle XVIII, dins de la petita edat del gel, petita en termes geològics, d'història de la Terra, que dura del 1300 al 1900, quan cap al segle XVIII, 1700 i escaig, arriba una revolució francesa, aquesta revolució francesa és causada en part, i en part important, per el fred que feia. Feia fred, les collites no maduraven, la gent passava gana i hi havia bufetades. I al llarg de la història del planeta sempre ha passat igual. El clima sempre ha marcat la història de les espècies, una d'elles la nostra, la humanitat. Aquell segle és el segle en què el riu Ebre es glaçava cada hivern a Tortosa i carros i cavalls creuaven el riu per sobre el gel en una gruixuda capa de gel. Hi ha fotografies, no del 1700, no existia la fotografia, però sí del 1800 llarg, de l'Ebre l'última vegada que van baixar blocs de gel pel riu Ebre. I d'això fa una mica més de 100 anys només. Això seria bé. Impensable avui en dia. Doncs sabeu quina temperatura hi havia el 1700 i escaig de mitjana planetària respecte a la d'avui? 2 graus inferior només. 2 graus inferior. Només ha pujat 2 graus, dic només, de mitjana planetària. Per tant, si la temperatura del planeta ha de pujar 2 graus més, en el millor dels casos, anant molt bé les coses, que anem a una velocitat que això difícilment es podrà complir, doncs mireu, ens podem plantar amb 60 o 70 anys a Catalunya, bé, a Barcelona, amb la temperatura mitjana anual, no l'estiu, mitjana anual d'Alacant. És així. Això no ho trobareu al Sálvame, no ho trobareu al Cuore, no ho trobareu al Que me dices, no ho trobareu. Ho trobareu aquí, amb explicacions al Col·legi d'Enginyers, ho trobareu a d'altres llocs i evidentment això no arriba a una part gran de la societat. No arriba. Però bé,
Això no ens ha de fer, jo diria, de fallir en aportar els nostres granets de sorra i sobretot, sobretot, intentar comunicar i explicar i fer-nos pesats. I intentar, doncs, que... Bé, jo diria, els que hem viscut aquestes últimes dècades... El canvi és espectacular, no ens enganyem. Que els polítics tinguin i la Generalitat s'hagi fet un tercer informe sobre el canvi climàtic, hi hagi un full de ruta que, per desgràcia, no hi ha diners, etc. Estem perdudíssims, tot el que vulgueu. Vaja, avui les notícies són allò de Dragon Khan. Bé, malgrat tot... Malgrat tot, això ja està a l'ADN de programes electorals d'alguns partits, està a l'ADN de molts governants, etc, etc. Per aquí vas dient que no. Jo vull ser positiu, entenc, que vagis dient que no, perquè al final sí, hi ha moltes coses que et fan desistir, és veritat. Però respecte a fa uns anys, és que entraves amb aquests arguments a qualsevol despatx, a qualsevol lloc, i pràcticament se te n'enfotien a la cara. I ara, potser no tant. Bé, sigui com sigui, és una realitat inqüestionable que el clima... Jo no he vingut amb la voluntat en aquesta ponència de portar-vos 50 gràfics de la corba de CO2 planetària de Mauna Loa, etc, sinó amb la voluntat una miqueta de veure aquesta tendència que és evident, que és 100% empírica, que l'escalfament és potentíssim, que a més hi ha un estudi molt, molt recent que me'n vaig fer ressò la setmana passada, que ha publicat, jo diria que és d'una contundència brutal, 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 que l'ha publicat un meteoròleg de l'Agència Estatal de Meteorologia de València, el José Ángel Núñez, l'Assumpta Ferran, que és meteoròloga, com nosaltres, encara que estigui vinculada a l'Institut Català d'Energia, és la seva altra passió. L'originària. Ens vam conèixer a TV3 i, per tant, vàrem compartir, doncs, un temps de taula i despatx. I en aquest sentit és d'una contundència brutal. Ha fet un estudi de l'any 1980, 1.500 metres d'alçada, que és el que es considera atmosfera lliure, sense influència, per tant, de la capa de superfície, de les vegades en què la temperatura a 1.500 metres l'any 80 podia arribar a 24 graus o a 22 graus. Això ho trobareu al blog d'AEMET. A 24 o a 22 graus a la vertical de Pamplona. L'estudi està fet a diverses capitals del nord d'Espanya, però ell es fa ressò d'aquesta, de Pamplona, i arriba a la conclusió que l'any 80, a 24 graus, s'hi arribava un cop cada 105 anys, allò que anomenem període de retorn. Ara, 40 anys després, s'hi arriba cada 10 anys. Això ha passat en 40 anys. Clar, és d'una brutalitat bestial. Quan el senyor Putin, vaixell insígnia, diríem, del tirar pel dret en tots els sentits, coronel del KGB, i per tant, ja ho sabeu, té la sort que els seus dissidents esmorzen al matí i prenen aliments en mal estat i moren, tenen mala sort. Bé, aquest senyor, quan als anys 90 ja d'agent secret, etc., estava vinculat a Gazprom i a molts més organismes, quan a l'any 90 i escaig li diuen: escolti, l'any 2030 l'Àrtic serà navegable. Bé,
L'Àrtic ja ho va ser el desembre del 2017 amb un tànquer, amb un vaixell de transport de gas des de Seul fins a Le Havre, a França. Quan tens unes evidències tan brutals d'una velocitat altíssima de canvi climàtic, evidentment el poder d'adaptació de la societat esdevé fràgil, per no dir pràcticament impossible. I en aquest sentit està clar, està claríssim, que el clima per primer cop a la història ens posa en entredit d'una manera bestial com no ho havia fet mai antigament, perquè abans ho feia més lentament i abans ho feia amb una població molt menys tensada, perquè senzillament hi havia molta menys gent al planeta. Ara som moltíssims. I en definitiva, aquest canvi climàtic que té molts vectors, doncs ens porta cap aquí. Ho deixo aquí i continuem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Entre les llums llargues i la situació que ens descriu. Jo veig cares de desànims. Suposo que tots els del Mundillo hi hem passat molt sovint i forma part de la nostra manera de ser, que ens desanimem, però aconseguim sempre remuntar d'alguna manera. Jo, sincerament, crec que estem... Clar, el camí és pedregós, té molts clots, etc. Però penseu on s'estava i on estem. Aquesta malla que feia referència a l'assumpte, que el món digital, el món informatiu, aquesta malla tecnològica, informativa, etcètera, etcètera, és una revolució que és impossible d'aturar. És impossible d'aturar. Quan veus el senyor Brufau fent aquestes declaracions, perdona que t'he interpel·lat i t'he tallat, jo crec que malgrat tot hi ha cada vegada més gent que no se les acaba de creure aquestes declaracions i que veu amb una revolució clara la que ens està arribant. Jo ho veig així, sóc una mica optimista. Tenim 5 minuts si voleu fer preguntes, si no anirem... Bé, la pregunta que jo vull fer és que els ciutadans ja sabem el que hem de fer. Les administracions saben el que han de fer i ho fan. Hi ha una cosa molt senzilla, no? Que és que davant de cada edifici públic hi hagi una pantalla que digui quan s'ha consumit aquell dia, quan ha produït aquell dia, etc etc. Això és una cosa que val 4 duros. I si cada edifici informació públic i pedagogia. Hi hagués això, ens creuríem això. Si no, el que passa és que nosaltres tenim moltes obligacions, durarem molts anys fent tot això, l'administració, al cap de 4 anys, ja són uns altres i ja veurem què passa. Estic exigerant molt, però a mi em sembla que és absolutament clau i importantíssim que l'administració faci les coses. Faci les coses. I això que poso és una cosa molt barata, que té molta potència i que la gent començaria a creure's que va de veritat. El company... Sí, amb la mateixa línia de comunicació que m'ha interessat molt, mi fa patir la comunicació aquesta que té coses bones i coses dolentes, el cantó falàs de la comunicació, perquè... ara no sé on dir el nom d'aquesta joveneta de sueca i del moviment Greta... dels divendres. Sí. A mi em fa por de que es parla de canvi climàtic i no s'utilitza la paraula energia. I la gent va a la manifestació contra el canvi climàtic perquè contra el canvi climàtic hi està tothom. I va amb un 4x4. És clar. Llavors, com a suggeriment... No et donarem totes les culpes, però com a suggeriment a tu que ets comunicador extra, de gamma extra, però els que estem aquí tots intentem fer comunicació. Vols dir que som dels castellers.
tots els que estem aquí, d'alguna forma o altra, fem comunicació i sabem que és important, i la pedagogia, que explicar, a veure, no sé quina frase, quin tuit o quin titular diu que el canvi climàtic, el 90% de la culpa de l'escalfament global és el model energètic. I em fa l'efecte que hem d'associar el canvi climàtic a model energètic, i això no sé si s'està fent. Jo crec que això ho ha començat a fer Greenpeace. Justament aquesta setmana a Barcelona... Sí, aquests ja vaig veure que posaven energia. I era clau el titular. El titular és canvia l'energia, no el clima. Exacte, aquest m'agrada molt. De fet, i amb això teniu tota la raó, actuem, és a dir, jo crec que ningú dels que... Els que estem aquí segur que no, però els que són a fora, que aquests temes no els interessa, no hi ha ningú que vulgui que la seva espècie s'extingeixi, menys els seus fills. Jo crec que no hi ha ningú. Dius, doncs, per què no fem res? Perquè no sabem com actuar. Tenim missatges, això que diem informació, el que tenim és desinformació. Desconeixement. Ens arriba tanta informació per tot arreu, que no mengis carn. Ah, si no menjo carn ja no cal fer res més. Que plantis un parell d'arbres. Ah, si planto un parell d'arbres tampoc cal fer res més. La desinformació és de tal magnitud que al final dius, bueno, saps què? Planto un parell d'arbres i aquí s'ha acabat el tema. I tots contents i enganyats i quedem com a senyors. La diferència amb la qualitat de l'aire, jo crec que els episodis de contaminació van tenir aquest paper. No solucionaven res, però clarament apuntaven que perquè la gent ho entengués. I quan la gent ho entén, actua. Què passa és que avui en dia comunicar és extraordinàriament complex. Per què? Perquè a l'època de fa unes dècades, quan tu comunicaves, era una persona que s'asseia en un diari i durant 2 hores llegia en profunditat i es documentava. Això ha passat a la història. Jo ahir, quan pujàvem el tren cap a Terrassa, anava a fer una foto, és a dir, tota la línia de passatgers, clar, amb el telèfon mòbil. No hi havia ningú amb un llibre, amb un diari, amb una revista, tothom amb el telèfon mòbil. Que no vull dir que no et puguis informar en el telèfon mòbil, però que és altament probable que no t'informis amb cap profunditat amb el telèfon mòbil. I si a sobre els missatges surten de gent poc preparada en els seus àmbits, és a dir, els que hi entenem del clima, els que hi entenem una miqueta, jo poc comparat amb alguns de vosaltres o de l'assumpte d'energia en profunditat, etc., ja ens n'adonem a molts dels articles. Hosti, tu, quina animalada que estan dient, quina animalada. Imagina't del que no hi entens, les que et deuen colar, d'economia, de moltes altres coses, doncs ha arribat un moment que, em dona la sensació que hi ha molt poca gent seriosa a l'altra banda del teclat que informi amb qualitat. Clar, jo des dels mitjans públics, on treballo, ho intentem, la gent que estem al capdavant del temps o al portal de notícies i les notícies que donem, intentem, perquè tots tenim coneixements al respecte, de que estiguin prou bé. Segurament no són perfectes, però en aquest sentit sovint veus moltes bestieses i això és preocupant. I això és preocupant. Molt bé, si us sembla, moltes gràcies. Fem un canvi d'interlocutors. Ara ens acompanyarà i ens explicarà el projecte Eduard Quintana de Som Energia, Enricard Jornet de Som Mobilitat. Us explicarem aquest projecte que hem impulsat amb molta il·lusió, com us comentava a l'inici, i en un context tan complex com el que ens ha descrit en Francesc i la mateixa Assumpta. Doncs, bona tarda. Moltes gràcies. I també ara sortir aquí darrere, després dels dos ponents estrella, fa una mica d'impacte. Amb en Ricard ens hem repartit una mica la feina. Primer us posarem una mica en context de quines són les dues cooperatives que impulsem aquest projecte. Jo en nom de Som Energia, en Ricard Som Mobilitat, i en Ricard també us explicarà el projecte sencer. I si ja sortia darrere dels dos ponents ja feia cosa, doncs a més explicar Som Energia ara, quan
així a ull, almenys més de la meitat, és gent que ja és... Som energia, sí. Ja més que explicar és com, bueno, vaig a fer un examen i a veure com em valoren. Perquè... A veure si ho fas bé. Sí. Però, bueno, per si de cas, si casualitat hi ha algú que encara no ens coneix, doncs, bueno, faré 5 cèntims de molt breu de Som Energia i passaré el pas en Agricard. Mal. Doncs, per començar, Som Energia és una cooperativa de consumidors que neix i creix, es va fundar el 2010 i neix doncs, de l'agrupació d'un munt de gent que comparteix una sèrie d'inquietuds, major cada persona a nivell individual, doncs, en major o menor mesura, inclús amb vocabulari diferent, que podríem doncs, resumir-ho en preocupacions per al medi ambient en relació al canvi climàtic i a la contaminació, l'ús de combustibles fòssils, i també preocupació sobre el model econòmic al que s'estava seguint. Moltes vegades vinculat a apostar per models d'economia local, buscant local i solidària, buscant produccions distribuïdes, fugint de models de grans grups empresarials en els que es concentra molt poder en poques mans, i això, des del punt de vista de l'usuari, en molts casos creava situacions de percepció d'injustícia. No? I aquesta amalgama de voler superar una injustícia i, a més, solucionar determinats projectes et passa a que passis a protestar, que passis a l'acció. No? A vegades em grona més tan simple és a dir, ostres, em preocupa el medi ambient, no vull deixar de consumir, cremar combustibles fòssils que a més hem de comprar a països inestables que venen de lluny, doncs intentem canviar això i passem a intentar produir-nos nosaltres mateixos l'energia doncs, a casa nostra, creant-nos nosaltres mateixos els llocs de feina que necessitem per tirar endavant el dia. Què hem fet doncs, des del 2010, quan uns centenars de persones es van fundar? Doncs, és evidentment, eminentment, l'impuls ha estat per persones físiques, usuaris domèstics, que a poc s'han anat afegint al projecte. Com a cooperativa, doncs, cada persona és sòcia, per tant, és propietària de la cooperativa, i amb el seu vot i la seva veu doncs, ens va guiant la cooperativa cap a quines accions. El fet de que la majoria d'usuaris siguin domèstics, doncs, evidentment, ens ha portat a que durant tots aquests anys la majoria de serveis han estat orientats molt cap a donar resposta a les necessitats del petit usuari. Quins serveis han fet? Doncs el més evident i el més pràctic per a la majoria de gent és el tenir la possibilitat de contractar l'energia de casa seva, l'electricitat, certificada renovable. Ja estem vora 99.000 contractes. Si anem al ritme normal, doncs en 3-4 setmanes hauríem d'arribar als 100.000, és una xifra rodona. Si el missatge en francès que ha tingut algun efecte potser serà abans. Què més hem fet? Doncs hem tirat endavant la construcció de noves plantes d'energia renovable i aquestes plantes sempre s'han buscat la manera que poguessin ser participades per petits usuaris. Tot el que s'ha construït, tots els automatismes, idees fiscals, contractes, ha estat en ment de tenir a petites persones que poguessin fer aportacions modestes que ajudessin a construir. I d'aquí doncs, han sorgit diverses idees, com aportacions al capital social de la cooperativa, títols participatius, que funcionen com qualsevol, una mica com un préstec, de la gent hi posa diners i rep uns diners, o l'altra modalitat, que al seu dia van batejar com generació quilowatt-hora, en la que un usuari inverteix diners a proporció de l'energia que utilitza a casa seva i el que rep és un retorn en forma d'energia a un preu diferent a la seva factura durant 25 anys, que és el temps d'amortització, bueno, el temps de vida de les plantes que es van construint. També he vinculat a la participació en l'economia social. Hi va haver una assemblea en la que es va proposar quan decidíem nosaltres quin havia de ser el model de preus, doncs es va proposar que hi hagués la possibilitat que qui volgués fes un donatiu voluntari per poder fer més coses. No? Vam tenir un debat, me'n recordo, hi havia en Ricard aixecant la mà i estirant cap a un costat. Tenim un debat entre hem de ser barats i hem de ser competitius i un altre debat de dir
hem de fer més coses, i per tant van dir, doncs, bueno, doncs qui vulgui, que faci un donatiu per poder fer més coses. I entre aquestes altres coses, per exemple, s'ha tirat endavant el projecte Jardinera Social, que és un concurs en el que entitats de nova creació o recent creació poden participar i per votació popular i per votació de jurat, elecció d'un jurat, reben una ajuda econòmica per començar el seu projecte. O també tenim línies d'ajuda en casos de pobresa energètica, en la que com a cooperativa doncs, facilitem el fet del pagament, a diferència d'altres comercialitzadores, doncs, són molt laxes en el moment de tallar la llum, són a vegades inclús massa permissius. Altres coses que fem, molt vinculada amb la formació, és l'assessorament. Els usuaris, a més de la factura, també reben periòdicament un informe on se'ls informa dels seus usos a casa seva i se'ls compara amb veïns i es dona consells perquè intentin doncs, adaptar el seu consum. I ja més recentment i des de fa pocs mesos, i gràcies als canvis legislatius que han permès i facilitat l'autoconsum, doncs s'han organitzat compres conjuntes en la que agrupacions d'usuaris, normalment s'ha buscat com grups de 100 usuaris, busquin per fer un concurs perquè petites empreses de la zona on estiguin puguin fer ofertes per kits d'autoconsum per, bueno, gràcies a la cooperativa. La cooperativa fa la part d'assessorament tècnic per validar la qualitat dels equipaments i després doncs, els usuaris reben la visita de l'empresa instal·ladora d'enginyeria que els hi fa el muntatge doncs, a casa seva. I per empreses? Doncs empreses sí que hem fet coses, però la proporció de tot el que hem pogut fer per domèstics doncs, és realment poca proporció el que hem pogut fer durant aquests anys. No? Els serveis que hem anat donant per petita i mitjana empresa doncs, és ben simple. És pràcticament únicament doncs, el contractar l'electricitat del seu negoci. I a més, doncs, d'una manera, comparat amb altres comercialitzadores, molt simple. Tenim una oferta a la web, si et funciona el nostre preu, fantàstic, si no, és molt difícil que nosaltres doncs, et fem un treball personalitzat. No tenim comercials que vagin porta a porta, no fem visites, no... Per tant, el tema de personalització d'ofertes, doncs, que altres empreses tenen molt treballat, nosaltres no ho hem arribat a tenir mai. En paral·lel sí que fem altres coses més evidents un cop ja tenim el contracte, com és optimitzar la potència i amb una mica d'assessorament i assessorament per l'energia reactiva. Per tant, la conclusió seria que, almenys fins ara, quan se'ns apropen empreses, només podíem oferir el servei de comercialització d'electricitat, però no teníem mecanismes per ajudar que aquestes empreses puguin fer una transició energètica més completa. I aquí és quan... Què fan les cooperatives? Doncs, si hi ha esperit, doncs, és cooperar, és buscar altres actors, siguin cooperativa o no, per doncs, arribar a desenvolupar les nostres idees que tenim ganes de dir. Tot teu. Bueno, gràcies, Eduard. Jo haig de dir que nosaltres va ser egoista, perquè nosaltres, una de les coses que ens trobem és que la gent quan parla de transició energètica no fica la mobilitat. Tothom parla, gent experta, parla de transició energètica i parlen de plaques, de molins eòlics i tothom s'oblida que ens estem movent amb cotxes dièsels i de gasolina. I això ens indignava tant i ens cabrejava tant que va ser com, però és que hem de fer alguna cosa per canviar aquesta mirada, perquè estem anestesiats. I ens vam dir, bueno, doncs egoístament anem a Som Energia i els hi proposem fer un projecte conjunt. I d'aquí ve la història de presentar, de dir, aprofitem els singulars per fer aquesta mirada conjunta, no?, des de generació i mobilitat. I amb la sort que Som Energia va dir, i tant, fa temps que tenim ganes, i ara és el moment, anem a tope, no? Això també ens ho van dir. Van estarrufar el nas i... No? Sí, sempre. Però la veritat és que des del principi és superbé. Vull dir que molt agraïts i molt contents d'haver-ho pogut presentar el projecte i d'avui estar aquí per presentar-ho. No? Bueno, jo us explicaré molt breument Som Mobilitat, perquè bueno, és... Seré breu, m'agradaria explicar-ho més per aprofitar, però crec que és estem aquí per transició energètica. Bueno, nosaltres som cooperativa de consumidors, sense ànim de lucre,
vam néixer amb l'esperit de replicar Som Energia en el, i fer el mateix en el tema de la mobilitat. Vull dir, ens considerem fills de Som Energia i intentem copiar tot el que podem, i si veiem alguna cosa que la podem intentar millorar, la intentem millorar, i segur que fem moltes nyapes i fem alguna trencadissa, però sí que hem nascut molt amb el mirant, no? I aprenent de tots vosaltres, de tot el que heu fet. I la nostra missió és oferir productes i serveis als nostres socis per ajudar-los a fer una mobilitat més sostenible. Aquest és realment el que a nosaltres ens mou. El nostre posicionament és que sempre que puguem ens hem de moure en bicicleta, transport públic o a peu, i que quan faci falta un vehicle motor, que sigui elèctric i compartit. Que aquesta és la gran disrupció que plantegem, que us hem de dir que fa 2 anys, quan ho explicàvem, hi havia pobles de l'interior de Catalunya que ens miraven encara marcianos, ara ens accepten i ens escolten. Vull dir que hem anat canviant i és molt cert que hi ha un canvi de xip, nosaltres per almenys ho notem molt, i en aquest sentit sentim que tot està per fer, no? I que com a mínim en el tema de la mobilitat sostenible està canviant el paradigma està canviant molt ràpid. Nosaltres el primer que oferim és un servei de mobilitat elèctrica compartida, que oferim serveis a ciutadania, administració pública i empreses. Això està fent possible que ara estiguem en més de 11 municipis a Catalunya, tenim 25 cotxes elèctrics donant servei. Nosaltres molts d'aquests no els considerem car sharing, considerem que són llavors de futures comunitats energètiques, que on es generarà energia renovable i ens mourem amb vehicles compartits. Pot ser que són 25 vehicles, que és poquet, si ho mires amb altres empreses, a Catalunya no en tenim, però hi ha altres jocs que tenen més vehicles elèctrics, però per nosaltres el fet empoderador és que nosaltres estem construint les eines perquè siguin els veïns i les veïnes les que s'organitzin i creïn això. Té un factor multiplicador molt elevat i creiem que en els pròxims mesos i anys vindran moltes més comunitats i esperem acabar l'any 2019 estant doncs, en més de 20 municipis de Catalunya i en diversos d'ells amb més d'un cotxe elèctric, que molts cops també serveix perquè la gent coneixi la mobilitat elèctrica. Perquè una de les coses que parlàvem abans de tot el soroll mediàtic, no us creieu cap notícia que surt parlant del cotxe elèctric. És a dir, totes són mentides i totes estan pagades per la mateixa gent. I vull dir que quan llegiu notícies del vehicle elèctric, aneu molt en compte perquè està tot molt manipulat, i només us diré una cosa, recordeu que fa 20 anys fumar no era tan dolent. I fumàvem darrere els avions, podíem fumar perquè tampoc no passava tant, fumàvem als autobusos perquè tampoc era tan greu, els professors fumaven a les classes perquè tampoc era tan greu, pues, el teu padriat fumava perquè tampoc era tan greu, perquè si fumaves 7 cigarros tampoc era tan greu. Pues això està passant amb la mobilitat elèctrica, i necessitem empoderament, necessitem provar els vehicles, necessitem veure que quasi sempre amb un vehicle dels que hi ha actualment, que són 240 km d'autonomia, pots fer quasi tot el que necessites fer sense carregar. És que l'experiència d'usuari d'un vehicle elèctric és molt més còmode que el d'un vehicle de benzina, perquè no pares per embrutar-te les mans per carregar, per exemple. I això passa quasi sempre que agafes. Si has de fer distàncies més llargues, la cosa ja canvia. Transició energètica. Què és transició energètica? Transició energètica és una plataforma que hem creat Som Energia i Som Mobilitat per ajudar les empreses a fer aquesta transició energètica. La idea de fons és crear un moviment d'empreses que siguin referents, que siguin empreses 100% lliures d'energies fòssils. Això és una cosa que està passant ja, sobretot als Estats Units, i creiem que acabarà venint, que és que cada cop més la gent valora i té ganes de recolzar empreses que estan apostant realment per la transició energètica i que es fan ells mateixos l'energia i que aposten per reduir els consums, per fer-ho amb fotovoltaica o amb eòlica, amb projectes nous de renovables. I aquesta és l'aposta del projecte, crear aquest moviment d'empreses. Per què creiem que és tan necessari? Bueno, per el que parlàvem ara, no? Tant en el sector de Som Energia com en el nostre sector, en els últims anys, i l'assumpte ho ha explicat molt bé, estan havent-hi molts canvis. Coses que abans havies de ser molt, diguem, havies de fer un esforç molt gran, no? Apostar per les renovables, quasi que ho havies de fer a cop de cartera,
i per, o per activisme, i ara cada cop doncs les instal·lacions fotovoltaiques són més econòmiques, l'eòlica també són més bé de preu, en el sector de la mobilitat està passant el mateix, coses que fa, és que quasi que us diré, un any que no era viable que un cotxe fes 500 km d'autonomia, ara mateix en el mercat tens cotxes que fan 500 km d'autonomia i la cosa anirà més. Llavors ens trobem que la suma de la generació amb renovables, amb els serveis de mobilitat elèctrica i apostant per la sostenibilitat, tenim les eines per apostar per la transició energètica. No? I és aquesta combinació d'aquests dos serveis que les dues cooperatives estem oferint que per això volem oferir a les empreses de Catalunya per fer-les més competitives, per fer-les més sostenibles i per fer-les més responsables. I és important que no només estem parlant de sostenibilitat, estem parlant de ser més competitius i estem parlant també de ser més responsables. Al final el que volem és que la gent que vol un món millor pels seus fills, és a dir, tots aquells empresaris i empreses, que la gent que està en el quadre de comandament no està mirant només el pèrdues i guanys, sinó que d'aquí uns anys vol mirar els ulls del seu fill i li vol dir jo vaig fer el que vaig poder, la meva empresa va participar d'això, volem que s'uneixin al moviment. Com funcionarà? O com funciona? Ara comencem la pilot, són 8 empreses i la idea és s'omplirà un formulari amb totes les dades. L'empresa, si vol, podrà contractar que un consultor l'ajudi, però si no, podrà fer-ho de manera individual, l'empresa que vulgui fer transició energètica. Omplirà el formulari amb totes les dades i amb aquestes dades que nosaltres recollim de l'empresa, que són una mica el perfil d'empresa i els consums, li fem una prediagnosi al cap d'uns dies amb un informe. Amb un informe que li explica quins són els camps, els àmbits on veiem que hi ha més possibilitats de treballar i una mica li marca un full de ruta perquè ell, en el seu ritme, ho vagi executant. Des de les dues cooperatives no volem... És a dir, tindrem, i hem fet, de fet, un grup d'empreses col·laboradores que ens ajuden en aquesta prova pilot. La idea és ampliar aquesta xarxa d'empreses proveïdores de serveis energètics en un cop s'obri el projecte a partir del 15 de novembre. Però crec que és molt important que les dues cooperatives el que realment volem fer és un acompanyament neutre on realment les empreses després puguin contractar a qui vulguin. I si tu vols aprofitar i tirar d'una empresa proveïdora del projecte, doncs perfecte, però si tu tens algú conegut o tens la teva empresa proveïdora de tota la vida, puguis fer les execucions i els projectes que se t'han proposat i un cop fet aquests projectes tornis a nosaltres, es faci una certificació o una avaluació de que realment s'han fet això i estem explorant la manera de que les empreses puguin demostrar que estan fent aquest camí cap a la transició energètica. És a dir, que els departaments de màrqueting puguin mostrar orgullosos quin és el posicionament de l'empresa i tota la feina que estan fent a nivell per mostrar-ho als clients. No? Tot això ho farem des d'una plataforma, és a dir, tot digital, per facilitar sobretot tota la gestió del procés. I hi haurà, no? Per un costat, ja aquesta xarxa de proveïdors, d'empreses de serveis energètics, i per l'altre, doncs, totes les empreses que s'apuntin. Tenim una molt bona notícia, és que en 3 dies tenim 40 empreses que volen fer transició energètica. Hem fet una difusió bastant petita, bueno, a veure, bastant petita no, perquè Som Energia té molt de potencial, però hem fet difusió petita, vull dir, estem tot just començant. Algunes són empreses molt potents que realment no prenen les decisions en 2 dies, vull dir que té molt de mèrit que s'hagin apuntat i que hagin dit nosaltres volem participar d'això i esperem que en els dies fins al dia 15 pues, s'apuntin més empreses. No? Quins són els 4 àmbits que treballarem de transició energètica? Pues, el primer àmbit, eficiència energètica. Evidentment, si una empresa vol ser sostenible, el primer que ha de fer és apostar per l'eficiència energètica, ser el més eficient possible i consumir el menys per tenir les màximes prestacions amb el mínim consum. Si un cop has fet eficiència energètica, és evident que sempre et quedarà producció pendent a generar. Llavors aquí ho veiem de 2 maneres. Una és amb autoproducció, amb autoproducció local, que principalment serà, ho veiem amb fotovoltaiques, jo crec que se'n durà molta part dels projectes, i també biomassa, en alguns llocs pot encaixar biomassa, i bueno, eòlica ho veig molt difícil, però bueno, si es donés, doncs,
no estem perquè no ho hem de tancar. I després hi ha un tema de generació col·lectiva, és a dir, tot el que no es pugui fer a nivell local, tot el que l'empresa no pugui fer en la seva coberta, pues, tirar de projectes dels que ha explicat abans l'assumpte, no? Que és el Generation Kilowatt Hora o el molí Viure de l'Aire del Cel, i temes com PPAs, que poden ser PPAs col·lectives o poden ser PPAs privades. Al final el que es valora és que l'empresa està fent nous projectes, no? De generació renovable. No? I per últim, l'últim àmbit que treballem és aquest, el germà pobre, no? Que el tenim abandonat i que l'hem d'estirar i el necessitem per les bateries i per la gestió de la demanda, si no, no hi ha transició. I nosaltres ho veiem així i tenim molta feina a fer. Perquè aquí una cosa és la teoria, però després has de crear aquestes microxarxes on tens els vehicles connectats i que pots carregar quan hi ha excés d'energia i pots donar energia tu a la xarxa quan falta energia. Però el tema de la mobilitat és importantíssim. I també veiem, a part d'aquesta visió més tècnica de que el vehicle elèctric és una gran bateria que ja la tenim pagada, que això és molt important, també per un tema d'eficiència en els recursos, també hi ha la cosa d'eines per, doncs, tenir mobilitat compartida per anar a la feina, per tot el tema de la logística, que al final el que volem és que sigui mobilitat elèctrica, i nosaltres des de Som Mobilitat defensem que ha de ser compartida. És a dir, hi ha moltes empreses que tenen serveis de logística que els necessiten entre setmana i que al cap de setmana aquesta furgoneta podria servir en la comunitat de veïns perquè facin transport de mudances i ens estalviem una furgoneta en el barri. I aquest és el model que nosaltres creiem i és el que seguirem defensant. I aquests són els quatre àmbits. I doncs, les avantatges. Aquest és important perquè fins ara tota la visió d'eficiència energètica i d'apostes per les renovables es mirava molt des d'aconsegueix estalvi econòmic. No? Venia una consultora i t'estava allà fent estudis i amb qui parlava? Parlava amb els de manteniment, perquè els de manteniment eren els que... I amb els financers. I el payback, de diners, quants anys recupero la inversió, i tota la discussió va al payback econòmic, no? Des de transició energètica li volem donar un tom a això, i el que volem és que quan anem a parlar, no, volem parlar amb el de manteniment, evidentment, però volem parlar amb el de màrqueting i amb el de responsabilitat social corporativa, i que l'empresa vegi que ho ha de fer no per un tema de costos, que també, sinó ho ha de fer per un tema de posicionament, ho ha de fer per millorar la implicació amb el seu equip de treball. Cada cop més les empreses que vulguin retenir el talent han de demostrar que estan cuidant el medi ambient. El talent, les noves generacions amb talent no volen treballar amb empreses tòxiques, és a dir, que és una obligació per les empreses apostar per la sostenibilitat. A nivell de consumidors, i jo amb això sóc optimista, igual també jo crec que aquí en general els que som de cooperatives de consum som de consum crític i volem, però crec que tenim la paella pel mànec, és a dir, si els consumidors demanem que els nostres productes estiguin fets al màxim amb energies renovables, aquest missatge les empreses ho recolliran. Només cal que veieu l'anunci d'Estrella d'Am. Si us haguessin dit que fa un any que Estrella d'Am faria un anunci dient que el Mediterrani estava brut, tots els de la sala diríem que això que no passaria. I al cap d'un any, Estrella d'Am s'agafa el missatge dels plàstics. Per què? Perquè són tendències que les grans empreses les agafen, a vegades les perverteixen, però som els consumidors que hem de defensar que no les perverteixin, i hem d'exigir amb el nostre consum que realment això no passi. No? I aquí jo crec que Som Energia i Som Mobilitat tenim una oportunitat molt bona per apadrinar realment tota aquesta feina que es farà de transició energètica i per validar que realment la gent està apostant que les empreses estan apostant per transició energètica i que no queda com un greenwashing, no? Que una empresa fa quatre notes de premsa, diu que ha fet una coberta fotovoltaica i es queda tan ample i ja creu que s'està posicionant com una empresa verda. No? I després, el quart punt, i no menys important, és el tema de l'impacte positiu en l'entorn. Quan parlem d'això, ens estem referint principalment a llocs de treball, ens estem referint a milers de milions d'euros que cada any surten del país per pagar petroli i gas que mai més tornen. És a dir, tota l'aposta que es pugui fer amb energies renovables són diners que no surten del país i que es consumeixen amb altres coses. I això és un tema estratègic
de vital importància i que és sorprenent com els polítics no... Bueno, no és sorprenent. Només heu de veure a vegades qui està en els consells d'administració i s'entenen més coses, no? Però vull dir que des d'un punt de vista de bé comú es troba a faltar aquesta visió de balança comercial i de veure quina quantitat de diners surten del país, no? I en molts casos és impacte positiu proper, vull dir, perquè generen llocs de treball i a més hi ha un estalvi. Llavors, bueno, hi ha part de totes aquestes quatre avantatges el fet de formar part d'aquest moviment, no? D'empreses 100% lliures d'energies fòssils o que treballen per aconseguir aquest objectiu de manera honesta, i aquestes són les avantatges principals que veiem. Bueno, iniciem la prova pilot, com us dèiem. Ara hem obert el pla d'inscripció fins al dia 15 a les 6 de la tarda, ho tancarem. El dia 17, ens hem donat poc temps, donarem els 8 escollits. Esperem que no en tinguem moltes, perquè si no se'n girarà feina, però bueno, anirem fent feina i anirem fent eliminatòries. Llavors el dia 17 anunciarem les 8 empreses escollides. El dia 1 d'octubre començarem a acceptar peticions de noves empreses de serveis energètics que vulguin entrar com a empreses de serveis. Els criteris que els estem ficant, que els estem acabant de decidir, són bastant estrictes, com 3 anys d'experiència, s'han d'haver instal·lat quilowatts de potència instal·lada tant a nivell de quantitat com a nivell dels quilowatts de potència instal·lada total. I som estrictes no perquè vulguem fer un club elitista, sinó perquè volem cuidar el servei que donem i volem donar qualitat i volem apostar per empreses referents que porten anys picant en pedra. I sí que volem obrir-ho perquè hem de treballar... Perdoneu. Perquè hem de treballar de manera oberta. Aquests criteris els publicarem abans del dia 1 d'octubre i a partir del dia 1 d'octubre la gent podrà fer les seves sol·licituds. I a partir del 15 de novembre començarem a treballar amb totes aquelles empreses que no hagin estat seleccionades en la prova pilot, però que ens hagin dit que sí que, tot i no estar seleccionades, volen seguir amb el projecte, i a partir del 15 de novembre ja ens anirem comunicant amb elles i ho començarem a treballar. Bueno, una mica els avantatges de formar part d'aquesta prova pilot són 4. Un és que la prediagnosis... Aquesta visita del consultor que us deia que era voluntària la farem de manera gratuïta. L'altre, que la validació, un cop fet tota la feina que hagin fet i tots els projectes que hagin... Bueno, clar, n'hi haurà alguns que seran ràpids de fer i hi haurà projectes que no seran ràpids de fer. Un cop ells hagin dit, els hagin passat l'informe i hagin fet alguns dels projectes del full de ruta, pues, i en el moment que vulguin fer la validació, que no, això no serà el novembre, serà més endavant, serà aquesta com a certificació serà gratuïta. I després, sobretot, per nosaltres és molt important la difusió i comunicació del projecte, és a dir, participar. Som energia i som mobilitat, farem servir aquestes 8 empreses per donar a conèixer la feina feta i per elles creiem que voler ser una de les 8 empreses pioneres, doncs és un avantatge a nivell d'impacte i d'orgull de formar part d'aquest pinyol, no?, que neix. Al final, busquem 8 empreses que vulguin ser pioneres en transició energètica. Aquí veieu els criteris de selecció. Busquem una empresa per cada àmbit territorial de Catalunya. Hi ha 8 àmbits, és repartir més o menys Catalunya en 8 zones diferents. Això és ben marcat pel projecte Singulars. Després busquem diversitat d'activitats econòmiques, és a dir, no tenir totes del mateix sector. I després un tema de tipologies i de mides. Volem una mica de mides diferents. Sí que ens interessen mides mitges grans, perquè el que anem més a la PIME, i és interessant que es vegi que una empresa gran pot també fer-ho, perquè si agafem empreses molt petites, doncs diran, no, doncs això doncs ho han fet allà 4 amics per entretenir-se, i l'important és quanta més capacitat tingui l'empresa d'impacte, doncs millor, no? I sobretot, i el més important, això, que busquem empreses que vulguin apostar per la transició energètica, que vulguin fer esforços per fer-la i que encara que no puguin arribar al 100% vulguin seguir treballant amb ella. I bueno, sou tots convidats a presentar les vostres candidatures. Si coneixeu empreses que puguin encaixar, encantats de que els hi feu arribar el missatge
I per part nostra, supercontents d'aquestes 40 sol·licituds, bueno, crec que són 30, més de 35 sol·licituds que hem tingut, i amb molta il·lusió. Creiem que és un projecte que pot servir de catalitzador per molta gent que va com, hòstia, i què faig, no? Què faig? Què fas? Pues el que hem de fer és ho hem de canviar tot. No és només el reciclatge, és que hem de canviar la nostra manera de viure amb tot, amb la manera que consumim, que mengem, com reciclem, com ens movem. És un canvi de paradigma i necessitem ajuda perquè la gent no sabem fer aquest canvi de paradigma i confiem des de Som Energia i des de Som Mobilitat ajudar les empreses a fer-lo. I moltes gràcies. No Hola. Vale, el meu nom és Carles i formo part de la cooperativa Molsa, de botigues de... Som una cooperativa de botigues, sí, de productes ecològics. I bueno, jo desconec bastant a tot aquest sector. Estic començant des de fa poc, fa un any o així, els dos contractes que tinc els he passat a Som Energia. I la meva pregunta és, perquè jo m'he inscrit des de la meva botiga i em vaig escriure el primer dia que ho vaig rebre, però des de la cooperativa ens estem plantejant si aquesta transició la podríem fer com a cooperativa de botigues. Perquè, clar, cadascú té el seu terrat o el seu local de lloguer, que potser no té molt sentit de posar les plaques fotovoltaiques. No sé si hi ha alguna manera de generar o d'autoproduir per un conjunt de botigues que està treballant cooperativament. Bueno, perquè entenc una mica que aquesta transició energètica o aquestes proves pilots són amb unitats d'empreses sueltes que potser té més possibilitats de fer-se la prova. No sé si amb una cooperativa que ara són 17 botigues que s'han fet en 3-4 anys i està amb un fort creixement, que podria tenir també un sentit. Jo presentaria les dues. És a dir, presenteu la botiga, una botiga, i presenteu les 17 botigues. I nosaltres decidirem, però pots imaginar que per nosaltres el que té sentit és que la GISET feu la transició. Vull dir que nosaltres tot el que sigui explicar el projecte amb una visió multiplicadora ens encaixa. S'haurà de veure el cas, però bueno, justament són casos d'aquests els que donen sentit al projecte, no? Perquè amb una visió més es van complicant les coses, doncs necessites algú que t'acompanyi i que t'ajudi. Sí que és el que us deia abans, que nosaltres el que volem és que les empreses que facin l'aposta tinguin ganes, és a dir, estiguin ja treballant pel camí de fer la transició energètica. Que no ens quedem només amb la prediagnosi i bueno, ja veurem quan jo faré els projectes o no. Hi ha d'haver-hi pressupost assignat i voluntat expressa de fer-ho, no? de fer les accions. Hi ha moltes que es poden fer i es donarà tot un full de ruta i cadascú marca el seu temps. No? Està guai que... No, el que has preguntat del tema de si 17 botigues poden generar això, que guai el Generation, no? Explicar-ho que això ja es pot, això ja es pot fer. Pues els amics de Som Energia han fet projectes perquè ho puguis fer de manera col·lectiva a les 17 botigues. Bueno, el Generation és... És això. Bueno, depèn de la voluntat que hi hagi. Aquí ja és cadascú individualment, ja no seria cada un dels vostres socis el que vulgui invertir en la construcció de noves plantes i que aquesta inversió doncs, es tradueix en una energia que va parar a la factura de cada un dels negocis, doncs això és una possibilitat que ja a nivell individual doncs, ja és factible. La realitat. Sí, sí. L'altra possibilitat... Cada botiga podria invertir a la quantitat que se sentís còmode. L'altra possibilitat, i que normativament doncs, a poc es va desplegant, que és la de posar plaques, i aquestes plaques, una instal·lació en un taulat, i aquesta instal·lació potser en uns veïns que estan en la proximitat es pot repartir l'energia, doncs és una cosa que està en construcció ara mateix, fa pocs mesos que el normatiu ho permet, però la part informàtica doncs, encara s'ha d'acabar i és
és una altra opció doncs, a tenir en compte, no? Però aquestes serien veïns que estan propers. Veïns que estan més lluny encara no és... Bueno, seria l'altra opció, la del Generation. Alguna pregunta més? Llavors seria la unitat de Catalunya, la que seria auditada, com si diguéssim. Però només seria la unitat... No, no per res, sinó perquè... Sí, no, bueno, en principi no, el tema no és... No és un tema de que si on està la seu social, que és un tema que està molt de moda els últims anys, però en aquest cas no és el cas. És més un tema de perquè som mobilitat, operem a nivell de Catalunya i també no, ho veiem com a escala de prova pilot. Vull dir, la idea de Som Energia és obrir-ho a tot Espanya, però en una segona fase ja ben après del model. No? Vull dir que en principi sí, però seria només la unitat de Catalunya. Unitat productiva de Catalunya. Sí. Bueno, una de les idees és replicar el model amb les cooperatives de mobilitat elèctrica compartida que vagin sortint a cada zona. A València ja n'hi ha una que té bastant de cost. Llavors, bueno, tindria sentit fer-ho així, sí. Però bueno, jo crec que hi haurà llocs que es podrà fer i hi ha llocs que no es podrà fer. En tot cas, serà Som Energia. Posar plaques a casa jo en tinc. El tema de la mobilitat també, amb algun que hem posat abans, però sobretot el tema de la rehabilitació energètica, és a dir, reduir demanda energètica per fer que el parc d'edifici existent consumeixi molt poca energia. És a dir, des de fora el que estem fent és que el parc d'edifici edificat, rehabilitar-lo amb la intenció de que consumeixi molt poca energia en anar a buscar un estàndard passive house o segells d'aquest tipus. Jo crec que la millor energia és la que no es consumeix i jo crec que en aquesta transició seria molt important també tindre-la en compte. Entenc que sou empresa proveïdora, no? Entenc que sou empresa proveïdora. Doneu aquest servei, no? Sí. Doncs mira, sap? proveïdors@transicionenergetica. Et reenviarem un mail automàticament dient que el dia 1 d'octubre ho obrim, però bueno, que totalment d'acord. Sí, sí. El treballar el tema d'aïllaments és bàsic. En la part de la construcció, eh? Bueno, és que són dues coses diferents, eh? Una és ser empresa proveïdora, l'altra cosa és ser empresa... De fet, nosaltres mateixos ens farem empreses de transició energètica. Vull dir, dins d'aquests 8, que no ens escollirem a nosaltres mateixes, però la segona... Vull dir, a continuació, esperem que el mateix procés que estem demanant el farem a nivell intern. I al final... Vull dir que tu pots ser empresa proveïdora i adherir-te com a empresa que vols fer la transició energètica. De fet, seria l'ideal. Ho afegirem com a criteri de selecció. És bona idea, no hi havíem pensat. Bueno, res, volia preguntar que, bueno, lligant amb diverses coses que s'han parlat avui de sortir d'aquesta bombolla on estem nosaltres ara i d'educar el consumidor, si també teniu pensat també per donar-li valor en aquesta etiqueta que poden tenir les mateixes empreses, de potenciar aquesta marca i donar-li força, perquè
tenint en compte que sortim d'aquestes cooperatives, no? I que els que som participants en cooperatives ja ho tenim molt clar, però ara que sortiu i podeu posar un segell en unes empreses molt diverses, que no són cooperatives, si teníeu pensat també donar-li molta força en aquest segell i educar una mica a tota la gent que pugui consumir d'aquestes empreses. M'agrada que em facis això. Estem valorant pros i contres, però sí, hi ha una visió dins del projecte que és com més marketingiana, no? De dir, vinga, anem a empènyer, anem a ser referents, anem a... i l'altre és més, anem pas a pas, i les dues, no? I trobarem el punt a mesura que anem caminant. Però sí, la il·lusió és justament aquesta cosa de visibilitzar les empreses que estan fent un esforç, que ho puguin ensenyar, perquè també és la manera de que li arribi al públic final. És a dir, si tu li dones eines a les empreses perquè puguin ficar en els seus productes que aquell producte està fet amb energies 100% renovables, el consumidor que consumeix això pot començar a escollir si vol aquesta llet o en vol una altra. I no només de si és llet catalana o és llet alemana o si és ecològica, és un criteri més de selecció i crec que és un repte, però seria molt maco aconseguir-ho. Que realment la validació del projecte es pogués mostrar en els productes finals com a empreses que està fent la transició energètica. No? Ho estem valorant i també volem explorar fins a on arribarem, no? I fins a on ens mullarem de certificats. Saps? El que sí que està clar, i jo crec que és una de les coses importants, sobretot de part de Som Energia, nosaltres som més joves, és la part de l'honestetat. És a dir, el que no farem és cap bunyol, i això és guai, perquè això és tranquil·litat, no? El fet de que el que es faci es farà ben fet és la força de tot el que... Vull dir, dona sentit a tot. Si arribarem al final de tot o ens quedarem no del tot amb aquesta visió tan més de certificat, però el que farem ho farem ben fet i tindrà valor. Però sí, la idea és anar per aquí. Que els nostres serveis s'han generat amb energia neta des de això en el peu des de fa molt de temps. Pues si us sembla... Sembla... Hi ha més preguntes? Pues jo crec que per acabar l'acte, agrair-vos molt sincerament que ens hagueu escoltat. És un plaer, recull molta feina feta, molta experiència de molts anys que ens han portat aquí, ja sigui personal o trajectòries col·lectives com la mobilitat o energia, que neixen d'altres projectes, d'altres trajectòries. Portem aquí, arribem aquí amb l'objectiu de sumar, fer transició més enllà de la nostra visió oberta a empreses, volem incidir, volem ser presents en el món de l'empresa, volem ser mirall, volem posar vermell aquells que no ho fan, volem estar, ens han ensenyat en molts casos Som Energia, no? Que és una bona manera també de fer transició i d'avançar cap a un model diferent, és fer posar vermell a molta gent. Amb aquesta lògica i tot el que m'està explicant, animar-vos a entrar a la web, apuntar-vos. Jo crec que la millor transició sempre acaba amb una cervesa. I no hi ha res, no hem portat cerveses, però segurament hi ha. Però podem anar a un bar. Moltes gràcies. Xasco. Aquesta maca, una sorpresa.